el invitado especial de la setmana. I bueno, anem a veure l'entrevista, la secció de la setmana, la secció més cultural, on ja sabeu que cada setmana portem un invitat especial. En aquest cas en portem dos, en seguida els presentarem, però abans farem una petita llegida del que he fet aquí i he preparat. Avui ens visita de la Casa de l'Artista i des de Produccions Impossibles els segons convidats a la 7ª temporada del Kill Me Show. Ells són la companyia Salamandra, on estan com a representants Loredana, que ja va estar aquí amb nosaltres, i Chapi. Bona tarda, Loredana, benvinguda a la ràdio. Bona tarda, moltes gràcies. És Chopi. Ah, és Chap. Bueno, jo és que escric més ràpid, ja ho saps que sempre escric més ràpid que el que penso. Entonces, claro, vaig escrivint i... Intel·ligència artificial. Era així. És com les ardilles, Chipi, Chop i Chap. Pues Chap, vale, perfecte. Soc la tercera. Pues bueno, Loredana ja va estar amb nosaltres, bona tarda, benvinguda, ja ens coneix, ja sabem com, ja sap com funciona, o sea, com a casa, ja ho saps. Gràcies, moltes I gràcies. pues, a l'altra part, ara sí tenim a Chap, benvingut a la ràdio. Moltes gràcies. Bueno, no res, com si estiguéssiu a casa, ja ho sabeu, el que no ens coneix, enseguida ens coneixerà. Chap, som un programa bastant xaratxero, bastant informal, divertit, entretingut, així que com si estiguessin a casa. I Loredana pues, ja ens va conèixer a la pandèmia, que anàvem amb mascareta, i està la foto. És I veritat. bueno, no res, una altra vegada aquí, per segona vegada, benvingut. Lo que raro és que hagi volgut tornar. Ja te val. Home, tan roïns no som, no? Tan roïns no som. Som una mica cabroncillos, però no, som bona gent. Lo justet, som bona gent. Pues bueno, primer de tot en parlarem de la companyia, si us sembla, en parlarem una miqueta de la companyia i després descobrirem el que han vingut a presentar-nos aquí al nostre poble, aquí a la Sénia. Cal agrair també, com no, a la Casa de l'Artista, que ens va portant cada cop més entrevistats, així que en este cas avui en parlarem de la companyia Salamandra. Comencem una miqueta a descobrir, si us pareix, després de les presentacions, vosaltres mateixos, José María, qui són cadascun, una petita presentació vostra de cada un, ja sabeu, no cal dir el DNI, però més o menys qui sou i d'on veniu, i després anem a per... El DNI si convé també. Bueno, si convé també. I després anem a per saber una miqueta pues, com va començar la companyia de teatre, quant de temps porteu, qui són els integrants, etc. Vinga, endavant, nois, a la feina. Bueno, pues, qui és Loredana sense mascareta? Jo soc, mira, Loredana sense mascareta, és escriptora i directora teatral. Des de fa molt de temps escric poesia i teatre, sobretot, i res, em sembla que sóc una persona que ha insistit molt amb la companyia, perquè portem molts anys, des del 2011, i la Salamandra és una companyia que vam fundar a Caracas, i la Aquí vam al portar, costadet? aquí al costat, molt a prop d'aquí de la Sénia. Aquí al costat del de Manolo, no? Per allí està, no? Allà la vam fundar. Allí per la pista, cap a baix, una miqueta a l'esquerra. I després, el 2015, la vam portar a Barcelona i vam fer el nostre primer espectacle al Teatre Acadèmia. El mateix espectacle, l'últim que vam estrenar a la Sala Rajatabla a Caracas, el vam fer en català al Teatre Acadèmia, que és un espectacle de Jean-Paul Sartre que es diu A Porta Tancada. I doncs aquesta és la nostra història. Molt interessant la història de Loredana, que ja la vam tindre aquí, molts que ja ens escolteu, sou habituals del programa, ja segurament l'haureu reconegut per la veu, ja sabeu que després pugem la foto, este any la vereu canviada perquè va sense mascareta, entonces claro, no vereu dels ulls cap amunt, sinó vereu la cara completa com estem sortint actualment a les fotos de la ràdio, a les fotos d'Instagram, de Facebook i tal. Jo crec que repetit per això, va dir, en la mascareta queda molt bé a la no. foto. Exacte, així és. exacte. I bueno, una petita presentació ara de Chap, endavant. Pues el Chap Rodríguez Rossell, com el poblet que teniu aquí al costat. Ah, mira. Sí. DNI 39 360 874P. Cosí de Sandro. Exacte. No, ja m'agradaria a mi. No, res a veure. Pues res, manresà, adoptat de Barcelona, actor, sobretot de teatre, però també faig una mica de cine, de publicitat, una mica de tot, i faig formació, classes, res. Tot, era traductor, o sigui que ara faig també classes de teatre en anglès i en francès, o classes d'anglès i francès a través del teatre. Exacte. Bueno, multiusos, no?, que podríem dir. Sí, una navalla suïssa. Una navalla suïssa, molt bé. És molt bon traductor, Moltes gràcies. Molt bon traductor. Pues ja sabem qui té que fer les notícies. Ahí està, les notícies en anglès, avui que se queda hasta el final del programa, que les notícies en anglès me les farà Chap, així m'ho anirà traduint, i les paraules complicades que José María no sap pronunciar, que les digui Chap. José María està ahí, what, no sé què posa aquí, diu, no sé què posa aquí. Bueno, coses que mos surten a vegades en els traductors i en aquestes coses rares. Vinga, endavant, Rafa, més preguntes que volem saber i volem descobrir esta companyia que t'acompanya avui. Exactament, quan es va crear, ja ens ho heu dit, el 2011, si no m'equivoco, i per què el nom de Salamandra? Sí,
Peruc. Posa sí. Posa Peruc, Això per és dos, la per rapidesa. tres. Why is the name of Salamandra? Why? Well, Can you tell me, please? Fica Salamanca, yes, tio. I can, indeed. Ja us val. Doncs la salamandra van prendre aquest nom d'una novel·la del Bradbury que es diu Fahrenheit 451, no sé si la coneixeu, i n'hi ha unes salamandres que arriben per cremar els llibres, perquè els llibres estaven prohibits, aquesta novel·la. I doncs clar, nosaltres que volem ensalçar o donar-li, o portar la literatura al teatre, per això li volem posar aquest nom, no? Perquè portar la literatura al teatre, d'alguna manera, és cremar la literatura, és donar-li vida, no? És fer el que feien al final d'aquesta novel·la, que és que havien d'aprendre les novel·les de memòria perquè els llibres estaven prohibits, i doncs això s'ha hagut de transmetre de generació en generació de forma oral. I bueno, aquesta és la raó de les salamandres, que de fet aquest vehicle tenia la forma d'una salamandra. Per això és el nom. Val? És que totes les obres de teatre que escriu la Loredana són molt literàries. Això és veritat. Sí. Bueno, interessant el nom, Un nom curiós, la veritat, un nom curiós. Més cosetes, va, José María, endavant. Quines activitats o actes heu fet fins al dia d'avui? Mare meva. Més o menys. Parles d'aquí, de la Sènia o de tota la vida? No, més o menys des de que porteu en tota la actiu. Jo vaig fer els pastorets als 7 anys, la primera vegada. Jo vaig actuar també en això que fan a final de curs, saps? Allò que fan el teatrillo este que fan a l'escola. Nosaltres no fem teatre, però som molt A teatreros. mi me fotien sempre de dimoni, i després vaig fer los tres cerditos. Vaig fer los tres cerditos, també hi ha un dels Organitzem cerditos. uns pastorets aquí a la Sènia. Jo era l'Assa. No, molt mal. Tinc fotos, un dia portaré la foto. A veure, ahí. No sé, crec que ho fèiem a la guarderia d'Alma, la guarderia de Vidal de Alma, i crec que era de los tres cerditos i alguna obra de teatre més, van fer, alguna Ho més. certifico. I la del lobo que bufava, jo penso que era el llop, que bufava, no sé, no recordo bé. Un cerdito o el lobo, no sé com estava l'assumpte, però ahí anava. No, coses que per apuntar al currículum, oye, si mai necessitava tres cerditos ja en tenim un. Més o menys los teatres o les presentacions o els actes que heu fet més destacats, no cal que diguéssim tots perquè porteu en actiu bastants anys, quasi 13 anys, des de 2011 fins ara, són 13 anys, així que són molt de temps, són moltes actuacions i molt de teatre. És veritat, vam començar, jo diria que l'obra més gran, perquè la vam fer de fet a una sala gran, va ser l'Ubu Rei, que és l'obra aquesta d'Alfred Jarry, i de fet vam tenir un temps fem teatre polític a Venezuela, de fet per això jo he hagut de marxar i ara a Catalunya no he fet mai teatre polític, evidentment. Perquè si no tindràs que marxar. Si no tindràs que anar-te a un maletero hasta Bèlgica. Tindràs que marxar. Exactament. Sí. Aleshores agarrar el maletero i cap a Bèlgica o a un altre país. Tal qual. I de fet, el que hem fet és teatre més de porti filosòfic, com el de Porta tancada de Sartre. Després vam fer l'Ànsia Crave de Sarah Kane, que va fer la traducció al xap, una traducció preciosa de l'anglès, a més una obra de teatre que recomano molt, és preciosa, és molt poètica, toca molt al cor, està molt bé aquesta obra. Es pot llegir, com a obra de teatre. Es pot llegir com a obra de teatre, s'aconsegueix. Sí. I sí he de dir que és una obra, a més, que si la voleu veure al YouTube, la nostra representació, està molt ben gravada. Com la podem trobar? A YouTube podeu posar Ànsia Crave, Sia la salamandra, i es veu sencera en molt bona qualitat, 4K, molt bé gravada, perquè la vam fer en streaming a la pandèmia, doncs es van gravar boníssim i l'han pujat i la podeu veure, qui vulgui, Li pegarem una ullada, claro que sí. Sí, és amb l'Anna Casas, el Xap, és allà, el Xavier Pàmies també, no, la recomano molt, de debò que sí. És molt bona. Sí. Interessant. I que més, de fet, després vam començar a fer teatre de gènere fantàstic, que ara és la nostra especialització, de debò. I vam fer l'habitació tancada a la sala... Que és una obra de la Loredana. És una obra meva, sí, la vam fer a la sala Versus Glòries, és una obra que de fet va sortir publicada fa poc, a Ediciones Mutis, es pot trobar, però traduïda al castellà, És veritat, s'ha exhaurit la primera edició, a teatre això no passa mai, així que va ser un misteri.
Bueno, misteri. fantasia i misterio. Sí, també perquè l'edició és il·lustrada i l'il·lustrador, aquell sevillà, és molt bo. Jo crec que és per il·lustrador, de debò. Bueno, cada un deu aportar el seu granet, no? El Xap el seu granet, tu el seu granet, cada un tot fa una combinació perfecta perquè a la gent agrada. I és que la fantasia il·lustrada és més... Més fantasia. Jo sóc molt de fantasia i si hi ha alguna il·lustració... No, de veritat. Si hi ha alguna il·lustració, doncs poder també millor, no? Doncs és una obra molt bonica, està molt bé il·lustrada, és terror fantàstic, vull dir... És que mira... Clar, no, és el meu. molt bé. I on no podem veure això? Bueno, això es pot aconseguir en internet, jo crec que es pot demanar L'habitació tancada. Es diu l'habitació encerrada, perquè es va publicar en castellà. Sí. Vale. Es va publicar la traducció al castellà, sí. I després hem fet ara Isekai, Història d'un segrest, que de fet és el tastet que farem del vermut teatral aquest diumenge, és d'aquesta obra que vam presentar fa poc a la sala Tantarantana, al Teatre Tantarantana de Barcelona, que és una obra també meva, que parla de la meva història, de per què vaig fugir de Caracas. I Però dius la veritat o no? Fugir, ja directament. Sí, bueno... Dius la Si hi ha temes polítics, segur que sí. Parla també català que pareix que sigui de Barcelona de tota la vida, però no. Però soc de Venezuela. És de Venezuela. Atenció, perquè la Loredana va arribar aquí fa només 11 anys i escriu les obres en català. Ojo, tu, És veritat. I després m'he de traduir a mi mateixa al castellà. Això és molt boig. És molt boig. Ja te portarem a José María i li tradueixes l'inglès, ja, així fem una mica una bola. En castellà puc jo, Ja te val. No, la veritat que parla fantàsticament bé el català. El català no és un idioma que sigui molt complicat, jo sempre he dit que és un dels idiomes, jo també vinc de fora, jo vinc del País Basc, però... I sí que és complicat, com tu. Però vull dir que el català el vaig aprendre gràcies a Son Goku i a Dragon Ball i a l'escola. Jo anava aquí a l'escola de Benvenuti i gràcies a això vaig anar aprenent el català i tal, que no és una llengua que diguéssim que és molt difícil. Trobo més difícil l'anglès, francès, no sé. Home, el francès i el català són prou... L'anglès és com parlar hindi. L'anglès és molt fàcil. L'anglès és molt fàcil. Difícil és el japonès. Bueno, això també, això ja anem a un extremo. Això no ho intentem. Ja ho intentem. Ja quan surt aquí arigato, dim passar la fulla. Aritz, és que ricasco. És que ricasco, això sí. L'euskera és complicat, és un idioma molt complicat. És com el japonès, complicat. Home, i més antic que ve del gòtic, si no m'equivoco, no me'n recordo bé. Un idioma que no se sap tan bé, però... No se sap bé la raïs del... No. Però no, pareixes que sigues de Barna de tota la vida, vamos, parlant com parles el català, pareix que sigues de Barna de tota la vida. Gràcies. Vigila que aquí no ens estimen molt, els de Barcelona. Ten cuidado. Jo que no. No, sí. Una vegada creues l'Ebre ja és... Atrás. Només se'n recorden a les eleccions. Jo em sento molt ben acollida, dir que ha estat molt bé. Això és a Rafa que li han fet aquí, saps? De tot m'han fet. Home, mira com el tenim. Mira com lo tenim i treballant. És veritat, mare meva. Lo tenim així treballant, tu, mare meu, com som. S'ha trencat el braç. Pobret. No, però el cuidem. Ara li fem mimitos, el cuidem. Li portem donuts de xocolata. Li portem donuts, lo berenar. És que és Rafi Balboa, va tindre un combat i el combat va sortir mal parat. Un combate muy duro, Adrián. Va sortir mal parat. Bueno, gran història, gran palmarès. Teniu alguna cosa també segurament en tema teatre, algun espectacle així més característic o més llamatiu, però la veritat que teniu un palmarès bastant interessant pel que ens han anat contant. Li pegarem una ullada sobretot a l'habitació encerrada o l'habitació encerrada. L'habitació encerrada i el que m'he apuntat aquí, que era el de... Ànsia, el de Ànsia. Crave. Com s'escriu Crave? Crave en anglès. C-R-A-V-E. Exacte. Vale, perfecte. I on us podem veure en directe? En directe. Quin teatre? La temporada que ve. Doncs ens podeu veure en directe el diumenge. També. Bueno, a part del diumenge aquí... El diumenge 10 de març a les 12. A part del diumenge aquí, Se l'has dejado quins huevo, teatres us podem veure? Doncs mira, l'habitació tancada, la sala Versus Gloris la van fer i el Teatre Tantarantana, de fet ara mateix som residents, és el Teatre Tantarantana de Barcelona per paral·lel, i doncs som residents fins al 2026. Això vol dir que després d'Isekai, que farem una gira, farem una altra obra ja, també de gènere fantàstic, la temporada que ve. I per la zona de València, Castelló i per ahí no... És molt possible que anem a Isekai, que és aquesta obra, al Teatre La Màquina de València. És el més a prop que anirem de València, doncs jo crec que
Bueno, això és a València, realment, a la ciutat, vull dir que... Bueno, De fet, tenim una història d'amor amb València, perquè la primera obra que em va dirigir la Loredana la vam estrenar a Pego. És veritat. mira, Pego, bon lloc, Pego. El teatre principal de Pego, Totalment. no? Sí, un teatre L'única meravellós. cosa és que aquesta no era de la companyia de la Salamandra, era d'una altra que ens van contractar i ens vam Exacte. conèixer així, de fet. Sí. Sí. Bona història, bona història. No, si s'han alineat els planetes i ha sortit una bona història, la veritat. Han sortit, bones coses estan sortint. Anem per més preguntes, si us pareix, anem per més cosetes. Aquells que acabeu de reincorporar-vos a la ràdio, sigueu benvinguts. Estem parlant amb Xap i Loredana, estem parlant amb la companyia Salamandra i que ens porten una petita actuació este diumenge aquí a la Sénia. Ja hem desvelat una mica, però tornarem després a recordar el dia, l'horari i la ubicació d'aquest espectacle. Sé que falta alguna persona més, no?, perquè em va dir Carles que éreu alguna persona més. Contem-nos una miqueta qui forma la companyia Salamandra. Tots els, que no cal dir-los tots, però qui són els principals artífices d'esta companyia. Sí, bueno, els membres de la companyia som el Xap Rodríguez Rossell, el Xavier Pàmies, la Vanessa Castro, que la podeu conèixer aquest diumenge. La veureu diumenge també. La veureu diumenge, que és meravellosa, una actriu meravellosa. I també a l'Àlvar Llussà Damiani, que és el nostre músic, que és argentí, és, bueno, talentosíssim, fa sempre la música de l'obra. De fet, podeu sentir la música d'Isekai aquest diumenge, perquè posarem part de la música original. Premi de composició del Liceu. Ah, sí, no, aquest, Ostres. bueno, molt jove, Cuidao. però Molt jove. és... Palabras mayores, eh? Sí, totalment. Bueno, de fet li diem al maestro. Sí, li diem al mestre. És el mestre. Li diem Sí. al Che, boludo, che, boludo. Argentino, algo tenía de bueno, loco. Algo tenía de bueno. Se me puso trompudo. Mira, que ho fas molt bé. Tenim que és el nostre imitador, no tenim, no tenim veus. Vas venir aquí per fer... El tenim així manco, si us pot fer alguna utilitat batres en la veu. Si voleu algun sonido especial, aquí tenim el beatbox de Rafi Molt bé, Balboa molt i bé. saps? També ens fa rap, també ens fa una miqueta de tot, una miqueta de tot, saps? Te pot tallar un pi, te pot preparar un salomillo, te pot fer qualsevol cosa. Sí, tallant un pit, clar. Sí, no, això sí, pobre el tenim lesionat, però lo cuidem. Volverà, Rafi. Volveré. Bueno, hem descobert la companyia, hem descobert en què quan es va formar, concretament l'any 2011, qui són els integrants, dos d'ells els tenim aquí, ens falta el músic i ens falta una tercera persona que també estarà a la Sénia el diumenge, ve dissabte, l'únic que no podia vindre avui a l'entrevista, em van comentar, així que des d'aquí li enviem una salutació i una abraçada. Tenia temor de natres. No, menos mal que no fa vent, si no tinguéssim este model vent que de natros, perquè natros, saps? No sé si Loredana quan va vindre l'altra vegada va fer vent, però en este poble el vent... Sí, sempre fa vent. Aquí en este poble lo vent ve de regalo, saps? És la Sénia el poble del vent, no del moble. Ara som el poble del... Sí, Lo que és estrany és que no haguem ficat aerogeneradors. Ah, això sí. Ahí uns molinillos aquí dalt, no els arrancaria i tot. No els arrancaria i tot, sí, no. Bueno, anem a descobrir més cosetes. Vinga, José María i Rafa, el que vulgueu, endavant. A mi m'agrada perquè quan no sap per en bassa... Jo sí, home, tio, anem per estar aquí, quin paper de jo, si voleu la dic jo, mira, anem per la de... Que no, que la tenim. Aquí tot tatxadet, jo vaig apuntant, no combatres, que jo vaig apuntant coses. Mira, nosaltres tenim hasta bona lletra. Molt bé, molt bé. La resposta tenim també. Jo apunto en jeroglífico per després entendre-ho, saps? Si no, malament. Bueno, quin paper teniu cadascun? Jo sóc el mag. El mag. El mag. El mago. Sí, sóc un mag, però mag... Mag dolent o mag bo? Mag bo, sí. Però molt poderós, com el guet de Terramar. Però teniu paladins també i coses d'estes o no? Sí. Veus? Jo ja no és sabia xocolate, que lo de iba por... paladín? També a la taza. No és com la xocolata. No, però també va del rotllet així... A veure, dins de l'obra tinc 3 personatges, perquè l'obra transcorre en 2 mons, el món real i un món imaginari, que és l'Isekai. Isekai és un gènere fantàstic japonès, corregeix-me Lorena. És correcte. De fet, és una paraula japonesa que vol dir un altre món. Un altre món, mira. exacte. És un gènere que sempre té el mateix patró, és una persona que en el món real mor de forma molt violenta i llavors es reencarna en un altre món, que pot ser un món virtual o una altra època de la història de la humanitat, i en aquest altre món té poders sobrenaturals o habilitats noves, o és un món diferent, no té habilitats que no té a la seva vida. Sí, i llavors a Isekai, a l'obra de la Loredana, tots tenim un paper en el món real, un personatge en el món real i un personatge en el món aquest fantàstic virtual, que és un avatar. I quin t'agrada més? Home, en el món real és un home normal i corrent, com jo. Menys guapo, però... Que de fet es diu Jun,
Sí, es diu Jung, com el psicoanalista. com el psicòleg Jung. No sé per què, la Loredana sempre em posa mots així. Jo és que clar, jo estava escrivint l'obra i de sobte no sabia quin nom posar-le a aquest personatge i com que tenia l'hombre i sus símbolos de Jung allà a la taula, vaig dir, bueno, Però ja està. Jung, Ja ja vas posar està. Jung. Adjudicado. Sí, Adjudicado. agafo el text la primera vegada i dic, què dius? Per què m'has posat Què és això Jung? de Jung, no? I m'agrada molt aquest nom. Sí, no és un mal nom, la veritat, que és un bon nom. És un... No, i en el món real, doncs, sóc això, una persona normal i corrent que quan arriba al món aquest fantàstic és un mag amb poders sobrenaturals que invoca esperits i és una meravella. Penso que és el rotllo dragones i mazmorres, però més a la japonesa, oi? Exacte. Sí, Vale, totalment. vale. De fet, A és un la- gènere que és molt conegut. Inuyasha, és un isekai, bueno... Això Sí, sí, el sí. seu Que són fill ja ho molt coneixerà. conegudes. Segur que Jo li nota... no, Ell no, però és que al seu fill li encanta tot això. Jo és que ja tinc 49 Raulito. anys i no havia sentit mai parlar d'aquest gènere i quan me'n va parlar la Loredana per primera vegada és com les dones embarassades que només veuen dones embarassades. Em va passar el mateix. Sí, és veritat. De sobte vaig començar a sentir parlar d'isekais per tot arreu. I ho vas veure- És veritat això passa. que És molt és popular. un De gènere fet, els molt Korean popular. drama, que ara mateix tothom vol veure Korean drames a Exacte. Netflix, n'hi ha Sí. molts d'isekais. Sí, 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 No? Gent que moltíssims. mor en un món i va a un altre. Sí, Tot sí. i que pots venir de Corea del Sud i després anar a Corea del Nord. Això Sí. també és un isekai. Vale, Però vale. Ostres. clar, Corea del Exacte. Nord és un infern. Sí, Vull Sí, dir això que anava a dir, perquè és un altre altre món. És un altre És món. un altre món. Vull dir Un altre món, sí, no? Sí que és veritat, sí. I en el món real tinc un tercer personatge que només existeix en una escena però que és clau en el desenvolupament de la història perquè Que és el segrestador. el segrestador, el dolent de la història. Eres Perquè- el malo. És el bueno i el malo. El bueno i el malo, sí, no? Soc I el yin feo i el quin és? yang. Jo mateix també. També. Un 3 en Que 1. bo. Molt bona informació i sobretot interessant, és el que dia el Xap, que lo d'Isekai no ho havia sentit mai i després ho trobes, és com, ficaré un exemple, per exemple, jo ara treballo muntant caravanes, antes no en veia cap i ara ne veig per tots els puestos. Me faig un gontellet i veig una caravana, saps? Dic, però com pot ser això, saps? Dic, un gontellet i dic una caravana, no pot ser real això, saps? Antes no en veia cap i ara que treballo muntant caravanes, tu vas per ahí, les veus, però com a... Dius, mira, una caravana, una altra, una Sí, altra. és una altra. veritat, sí que és veritat. Dius, també ara està més de moda, no?, de la vida camper i tot el rotllo, i n'hi ha Sí, més sí, que sí, antes, però jo antes no en veia ni una, només veia 7 Ibizas, i ara Set ne veig Ibizas. un munt La de culpa caravanes. és teua. No ho entenc. No pares de fer-ne perquè Sí, no, veiem. l'empresa no para, xiquet, no para. Allò no para, allò és un no parar de caravanes. Sí, no, doncs, interessant l'obra, que s'ho sembla, anem a descobrir el paper que té Loredana i després en parlarem també del paper que té la tercera invitada que avui no hem pogut portar, ja portarem una altra vegada que vinguen aquí a la Sénia, però que ens conte Loredana una miqueta el seu paper dins de l'obra i després que ens conte el paper d'esta tercera persona que la tindrem el diumenge amb nosaltres. Perfecte, sí, bueno, jo a l'obra realment sóc la directora i sí que faré un personatge aquest diumenge, que és el de l'aprenent, del mag. El meu aprenent. És un personatge que molt li fotré divertit. pals. Però no és el personatge que jo faig normalment, però bueno, em fa molta il·lusió fer-ho, de Aquest debò que diumenge, sí. si veniu, que Què espero t'ha que vingueu de dir? tots, Què t'ha de podreu dir? veure com la maltracto. Exacte. Bueno, Mare los magos sempre tenen una cosa bona, no?, que ensenyen, però després també són estrictes. Ensenyen No, a pals. és molt Ensenyen, estricte, és saps? molt estricte. Home, con la vareta, per això tenen la vareta màgica, senyor, con sí, això senyor. és. Que li diguin a Gandalf, collons. Cau Déu. Sí, de fet, han vingut amb el vestuari, però no hem portat la vareta perquè la meva vareta és un bastó de més de 2 metres. Hòstia. Ostres. I clar, vam dir, no, si fiquem això a l'autobús ens maten. Algo Sí, no. passarà. Allí diran, estos en van, estos en van en això. Bueno, aquí sent el país del mòbil algun palo poden fer, no? Alguna varilla Sí, poden sí, treure un algun pal, puesto. sisplau. Alguna rama d'olivera o alguna coseta segur que pi, poden de pi. trobar. Bueno, però sí que han portat la katana. Home, Tenim però una l'hagueu katana tingut que portar. preciosa. Sí. La portarem el diumenge. No, però aquí, perquè igual el jefe igual no surt. Regal. Igual me tallen aquí, saps? I A mi m'han d'acabar de tallar això, jo no sé, segons ja veuríem. ja veurem com està l'assumpte, si el cap o el braç de Rafa. També, clar. Verem com està la El que cosa. vulgueu. Bueno, hem interrompit a Loredana per este personatge que ens faràs, que no és el teu habitual, però ficaràs dins del paper, que serà l'aprenentatge o l'aprenent L'aprenent del mag. Mhm. I, bueno, i de fet el tercer personatge, que de fet és la protagonista La de Vanessa. l'obra, ho fa la Vanessa Castro, que de fet és una actriu d'orígens
filipins, però és catalana, fa de venezolana l'obra, ho fa molt bé, molt bé. Home, pues això era fana teua. Sí. S'han intercanviat els Tu papers. creus que és normal, això? s'han Tenim intercanviat els papers. una venezolana a l'obra i té que fer una altra de venezolana. Bueno, així ella està por la directora, com es dona, pot veure com fa el paper i entonces Exactament. dir-li bé, malament, El canvia jefe això. va el que vol, com sempre. Claro, home, això és com no jo, canvia, que això no quan jo canvia. vull vos traigo el micro, vos fico veu, això és el mateix. Qui mana, mana. És així. I de fet, la Vanessa Castro, que fa d'Olivia, que és aquest personatge, és una venezolana que fa 15 anys que no ha tornat al seu país, a Caracas, ella viu a Barcelona, i ha de tornar després de 15 anys a Maiquetí, a l'aeroport de Maiquetí, a Caracas, després d'haver sigut víctima d'un segrest, i la tornen a segrestar Per segona vegada quan torna a Venezuela, que aquesta és la meva gran por, per això no he tornat. I per què va? Perdona? I per Perquè què es va? casen els seus dos millors amics d'infància. Exacte. Se casen los dos. Exactament. Sí. Ah, valenta. Llavors ella hi Valenta. va com a Exactament. convidada i pam, la tornen a segrestar. La tornen a segrestar i, de fet, ella mor aquest segrest. Bueno, això és un spoiler, eh? És un no, spoiler això no, grandíssim, Però bueno, no passa res, aquí sempre ens porten novetats. Tenim primícies, aquí tenim primícies. Ara aquí. ens haurien d'haver Sí, posat el sí, soroll. sí. Spoiler! Spoiler. A l'obra això es descobreix a la segona escena, eh? De Es totes descobreix, maneres, sí. No, i a més en puntualitat, Spoiler Sí, sí. en Vaya, la pobra, segona escena. vaya círculo vicioso, pobra, saps? També la segresten, la Clar. tornen a segrestar i després al forat, hòstia, una mica, saps, pobra. I allà I això que és l'actora principal. Sí, Clar, i allà és quan veiem l'Isekai, que és el viatge a un altre món, perquè Ah, viatja amigo. a un món fantàstic d'un videojoc. I es converteix en ell. No, es No. converteix... Animal. Quasi. Ell la va invocar, el mag la va invocar, Epa. i es converteix en una guerrera samurai, que és, de Hòstia. fet, una de les dones, avui és el dia de la dona, Sí. més grans que ha tingut el Japó antic, que és l'emperadriu Jingu, que de Això és fet és real, és real, és una figura mítica, Sí, és una però figura mítica. existeix històricament registres de que va existir aquesta dona, que era una sort de samurai guerrera emperadriu molt poderosa, una xamana, i de fet ella es converteix en aquest espírit heroi que invoca el mag per poder superar les habilitats dels nivells que tenen els videojocs, per poder tornar al seu món, recuperant el mulet del temps i salvar-se d'aquest segrest. D'això va l'obra. La història, esta podria ser una pel·lícula o una sèrie fàcilment, la veritat que jo Totalment. tinc ganes de veure-la. Totalment. I si us agrada Sailor Moon, he de dir que a l'obra tenim una transformació d'ella a Guerrera Màgica, així que, bueno, ho recomanem molt vale, a la Sailor Moon. Ostres, Sí, sí. jo me'n recordo d'això, mare meva, tio. Ostres, no, la veritat que la història té un inici i un entremig i un final que té que ser molt interessant. La veritat que té una mica de tot, tant per a la gent que té una edat i per a la gent jove, lo del videojoc, el que entra dins de l'escena, el que se converteix en samurai. Falta acabar que es fes presidenta de Venezuela. Ja, això sí, ja seria, vamos, Això seria ja l'hòstia. ja seria l'hòstia, ja seria, vamos. No, però el que és interessant és que, tot i que hem dit que mor, això no és una sorpresa, perquè passa al començament de Passa l'obra, al vull dir, principi. és el principi. El que és interessant és el com. Claro, i la Com? trama de com surt després del videojoc, si ho Exacte. aconsegueix o no, Com- si acaba sortint... Però òbvia, que al final... Sí, no, no. Al final la crearem aquí, Al final la recrearem aquí. Va, treu l'espasa, José María. Treu l'espasa que al final recrearem aquí l'obra. Clar. Jo crec que és una obra bastant interessant. Em recordo, diem el nom és Isekai, així se pronuncia. Isekai, història d'un segrest. Història d'un segrest. Interessantíssim, tu. Aquesta història a mi, la veritat que me llama l'atenció. Només en els punts que m'has dit, m'has deixat ja en ganes de veure, o sea, de veure la sèrie quasi, de veure la pel·lícula, saps? Que la veritat bé, que que té coses molt atractives, perquè ens entenguéssim, saps? I llamatives, Sí. que te pot atraure en qualsevol sentit. La veritat que molt bé. Bueno, anem a descobrir més cosetes. Vinga, això us pareix. Què ens voleu? Bueno, hem parlat una miqueta ja de el que porteu este diumenge, però si voleu fer una petita explicació, perquè sé que hi ha Més? algo de permís, però que no serà una obra teatral com si en un escenari en plena acció, diguéssim. Serà una obra teatral en un vermut de pel mig, per el que he vist al cartell, no? Si no m'equivoco. És així, sí, de fet, bueno, aquí tenim el Carles Molins, gràcies a ell, que és aquí avui Qui és Carles una Molins? mica amagadet. Hola. Ja, què ha sigut? Què ha S'ha sigut? passat, talla-li el micro ja. Què ha sigut? Què ha sigut? Carles, ja que dic que Carles ens ha portat grans persones, grans artistes, ens ha portat des d'escriptors, des d'artistes, dibuixants, gràcies a la Casa de l'Artista, com bé diem, pues aquí van passant persones molt interessants, com vos vam conèixer a Loredana en su dia, vam conèixer també a, no me recordo mai del nom com es diu el japonès, però jo ja sé com se diu, com se dia?
Koichi Sugihara. Koichi, que després de que el portéssim aquí el vaig veure una pel·lícula i em vaig quedar flipat. Dic, el que vam tindre a la ràdio feia d'un actor a la pel·lícula, no sé, és un espanyol a la pel·lícula. Que era porno, no? No, ja te va, José María. Jo no tinc edat ja per veure aquestes coses, José María, no em fastidies. Era una pel·lícula normal, para todos los públicos, no más 18, para todos los públicos. Podria ser Los Japón, però esta, molt bé. Surt a moltes pel·lícules, molts anuncis. Los Japón, que està a Netflix, me penso, o no sé, la vaig veure per ahí. Sí, ahí sortia, ahí José María sempre pensa en verde, él. Sempre pensa en verde, la mare que el va fer. Heineken patrocina este espacio. Me cague la mar. Estem fent publicitat gratuïta. Sí, no, Heineken mos tindràs que pagar, que aquí són un spot boníssim, sí, o sea, que cuidao. Bueno, conteu-nos una miqueta de què serà el vermut, com anirà el vermut, què teniu preparat. Gel, taronja, patates, olives... Aquí m'agrada beure molt i menjar molt, i sobretot, com dic, xap, olivetes, patatetes, bueno, una miqueta de tot, però bueno, conteu-nos una miqueta com està la programació per a este vermut. Pues arribarem allí, hi haurà una miqueta el resum del que serà. Doncs aquest diumenge, 10 de març, a les 12, farem el vermut al local de les Joventuts Unides, al carrer Major 5, de fet és molt a prop d'aquí, és cert, i el que farem és un vermut teatral, és a dir, tindrem a la policia que ens rebrà amb el vermut a l'entrada, heu de passar per la duana per poder entrar, així que anem en compte. Aquesta obra és un viatge, i la gent, clar, ha d'entrar. Ah, vale. I per entrar has de passar per la duana i tant, és que... I estarà la policia. Sí. És així, serà la policia i després... Estarà allí Champaineta esperant-te. Tu i jo no podem ir. Champaineta estarà allí esperant-te. Jo sóc el policia i Colòmbia, vull dir que Venezuela és un lloc que suborna els policies. Vull dir això t'anava a dir, vale. Sapigueu i aneu repartint una mica. Això t'anava a dir. Què, cervesa, Coca-Cola que hem de portar? Per subornar. Una virginia. Metàl·lic. Ah, metàl·lic? Vale. Pues te servís alguna xapa d'estes de per aquí dalt del techo o alguna cosa d'estes? Servís, no? Perquè metàl·lic. Això és metàl·lic, això és de metal. Tu vés a subornar un policia en metal. Veràs quin gran porrat de portes. Bum, porrasso, saps, al cap. Porrat metàl·lic. Sí, no. Bueno, ja sabeu que heu de portar calés, heu de portar dinerets perquè estarà Carles a l'entrada. En la mà estaran la cistelleta que li deixarà el mossen, saps? Allí esperant com un monaguillo dient aquí el dinero, saps? Aquí la pasta, metàl·lic. Sí o sí. Sí o sí. Diu targeta no, metàl·lic. Pa targeta n'hi ha, Carles? Pa targeta... Però això no és el preu de l'entrada, que és gratuïta. És gratuït, podeu venir tothom. Això és el soborno al policia. Això és perquè no te secuestren després. Ahí estamos. Això és perquè... És gratuïta, l'altre és trepitxeos. Ja mos val, com vos agrada la jauja, com vos agrada. En Venezuela saps que estaria la ràdio tancada, no? Sí, no, ja mos has enxapat el chiringuito. La ràdio tancada com a mínim. Ja fa dia, ja estaria la policia aquí picant-nos a la porta. Bom, ¿qué estáis diciendo? Ja estaríem a la càrcel. Estaríem a la càrcel aquí. I encara avui estàs en un programa tranquil·let, perquè si José María la solta, bueno, ja mos hem tancat el chiringuito fa dies, ja. Mos hem tancat el chiringuito. Però no, com fem el que volem, no mos el tanquen. A veure, pa lo que cobrem, que és nada i menos, pues entonces no me poden dir res. És així. Bueno, pues que hem tallat a la Loredana, tornamos a dir una miqueta... Sí, pobra. Ja mos coneix d'antes, ja mos coneix de l'anterior vegada que ens va visitar, ja sabia lo que venia. Bueno, conta'ns una miqueta este vermut on serà, has dit l'hora, has dit el dia, però torna'ns a fer un petit resum perquè la gent se li quede clar i vagi que tothom. Aquest diumenge farem un vermut teatral en un tastet d'Isekai, Història d'un Segrest, que vam fer fa poc al Teatre Tantarantana de Barcelona, aquest 10 de març a les 12 al carrer Major 5, que és el local de Joventuts Unides, un vermut teatral amb un moment que farem una projecció d'un documental que ens vam fer de l'obra a la Inés Galiano, escriptora, guanyadora del Premi Ignotus, gran escriptora i molt bona persona, que és el més important, i que ens ha fet aquest documental que va ser un regal, de debò, on parlem del procés de creació, és un documental molt curt, de 18 minuts, i després mostrarem una part de l'obra, que és on apareix el mag, que és la invocació de la guerrera màgica, i després d'això farem un petit debat del que hem vist amb el públic, amb Emili Gil, l'escriptor, que vindrà per parlar amb nosaltres. Emili, el que tenia... No sabem qui és. Emili, sí que... Ja sabem qui és. L'Emili.
Jo trobo que té molts atractius este esdeveniment o este evento, a part que, com bé has dit, el públic pot ser interactiu i pot participar, això sempre agrada a la gent, trobo. I que tindrem vermut, passarem una bona estona el diumenge, vull dir que... Olives, patates i beguda, i el policia a la porta. Així és. Què tenim, policia, què tenim per a beure i per menjar? Olivetes, patates? Olives, patates i vermut. Bueno. Som clàssics nosaltres. Sí, no, el vermut martini o... No. Aguirre. És vermut de la Ràpita, tio. Vale. El vermut que vendran demà, que anirem a comprar-lo. I a la plaça. Amigo, vale. Està boníssim. El que has de portar la garrafa tu, vamos. Ahí està. Perquè ens entenguéssim. A granel. Quilòmetre zero. Quilòmetre zero, a granel. A 10 metres de... Dile que et porte la cuba, pues. Dile que et porte la cuba. Això Que no va dir, sí. no portes garrafa, que porte una cuba. Perquè va anar a veure una cuba. Si no farem res. Si no, la cuba que... No, de Cuba... No, este José María ya para matarlo. Porta la katana, no es porta la katana, no xapa aquí a l'esquena, porta la katana perquè farem un tall perquè li farem la corbata esta, que fan los prellivalls també, la corbata colombiana i li traurem la llengua per aquí perquè la mare que el va fer. Ui, mare, sempre em té, mete loco. Bueno, recordem el dia per aquells que no us acabo de... Sí, el 3 que esteu d'agost. escoltant, no, el diumenge dia 10 a les 12 del matí al local de Joventuts Unides. Esteu tots convidats, l'entrada és gratuïta i no us ho perdeu. Ara parlant en sèrio, el local de Joventuts Unides on està? T'ho han dit, al carrer Major? Al carrer Major, sí. Davant de la casa del virrei de Madagascar. El què? M'ha quedat igual. Coneixeu el virrei de Madagascar, de debò que, en fi, us hem de venir a Sí, han de vindre. Davant de l'església, al costat de Can Carol. Al costat de Can Carol al costat, home, José María. Jo ja ho sabia, però dic, deixeu-lo a veure si se troba. Ja anàvem un fill a dormir. Al carrer Major, passat mig poble aquí, a Cole. Sí, no, al costat de Can Carol, més clar que l'aigua. Allí mateix, el portó aquell que hi ha de fusta, cap a dins, allí és el local de Joventuts Unides, i hi ha diverses sales, si no recordo malament. Jo no sé què ho han reformat. No, és la principal, no? La principal. La planta baixa. La planta Quan baixa. entres? És que antes hi havia com una entrada, que si no recordo malament, perquè jo he entrat quan era menut i tal, i estava per allí jugant això, i era com una entrada on hi havia 2 o 3 bancs als laterals, entraven, hi havia un quartet on se feia música, si no recordo malament, que també es deu fer ara actualment, i després hi havia com una altra sala més a baix on feien classes de piano i tal. Això ho han canviat tot, suposo. Fa almenys 20 anys que no vaig. Joventuts Unides abans estava al costat mateix, que és on hi ha la parròquia, i jo no sé quants anys, si són 20 o 18 o tal, és possible que tu t'estiguis referint al que estava al costat, que abans era... Sí, a casa del capellà. Tu te refereixes a casa del capellà, que és on ara em fan la catequesis. Que per tal com ho has dit tu, seguís igual. Ells estan una mica baix. I ells estan just paret per paret, que... Bueno, pensava jo que era... És tot una sala quan entres, és tot una sala. Pues abans se feia allí Joventuts Unides, abans tenien allí on se feia música i se feia piano baix i alguna així, perquè em sona a mi que jo he anat alguna vegada. Ara té una sala, només entrar a l'esquerra té la sala on estem nosaltres, que hi ha un piano, etc. I després hi ha les escales que van a les diferents aules de cada pis. Pues imagina si fa anys que no vaig, mare de Déu. Vas deixar de ser jove, Ari. Sí, no, mare de Déu. Fa anys que vaig deixar de ser jove, la veritat que sí, me caga la mar. Pues sí, bueno, a veure, què més tenim? Més cosetes que tenim, nois? Però no patiu perquè podeu veure els policies al carrer, vull dir, serà molt fàcil arribar. Estaran allí El típic amb la porra, allà. Lo que tenim fàcil és que podem anar al de Querol i treure un xoriç i mos deixen entrar. Ah, hi estem. Això. Un xoricet pel vermut, també José María, un xoricet pel vermut sempre va bé també, saps? Xoricet i embotit sempre en bé. Bueno, ens van quedar poquetes coses per preguntar. Estem avui parlant en Loredana i en Xap, que són des de la companyia Salamandra. Ens han contat una miqueta el seu palmarès, el seu historial d'actes i representacions. Els podeu trobar en una gran representació a YouTube, que els tenim com a CIA Salamandra, d'acord, i és Ànsia Criu, si no ho pronuncio mal. Crave, jo és que el meu anglès és un espectacle, vale? I podeu veure també este diumenge mateix a les 12 del matí al local de Joventuts Unides este Isekai, que ens han explicat una miqueta la història, la veritat que té una història molt atractiva i llamativa, així que us invitem a tots a anar-hi. Vinga, més cosetes, José María i Rafa, que ens van quedant poques preguntes, i també esta gent tindran que fer coses que els tinguem aquí mitja tarda seqüestrats. Ella ja està acostumbrada. Sí, no, ella ja va estar amb nosaltres, ja és com de cara, però Xap deu dir, estos que xapa m'estan pegant esta
gent, saps? Deu dir xap, que xapa m'estan pegant estos tios. Exactament. Era així, saps? Pobre xap, és que deu dir, estos tios quina xapa m'estan fotent, saps? A què he vingut, jo en este poble. Me cague la mà. M'han enganyat, però... Sí, no. Pobre home, és que ja veuré. I espera que s'ha quedat traduït. Com ja veus. Ara em quedo a traduir aquí, perquè el José María, si no... Claro, si no l'inglès malament. Peruc. Bueno, ens queda l'última i penúltima pregunta. No, la penúltima i l'última pregunta, perquè ja més o menys ens ha respost a quina hora era el vermut, ens ha respost també què serà este vermut teatral, ens ha explicat una miqueta el que serà el vermut teatral. En quina hora? A Joventuts Unides, diumenge a les 12. Joventuts Unides, diumenge a les 12. Ahí està, veus xap repetitiu, és xap, és així, fàcil i ràpid, m'agrada. Estàs posant en bandeja, los habrem de portar més, los habrem de portar més. Sí, però entonces la pregunta era... A quina hora, no, José María? No, ¿y se cae? ¿Y se aixeca o no? No, y se cae y se cayó, era com aquell de Baltasar y se cayó por lo mateix. Y se cae y se levanta. Y se cae y se levanta, així és. Vaya com vos agrada la xàxara, Esta gent, no us pots deixar la corda solta perquè si no esto... Però és que me mola perquè seguís en el ritme. Sí, no. Si vos caiem l'altre, la solten ells. Vos podríeu juntar a bon equip, José María i Xap. Ells fan teatre i nosaltres som uns teatreros. Sí, això sí. I nosaltres fem el show també. Jo soc tramoyista. Ja vos val. De las voces. Ja vos val. Bueno, vamos a ponernos serios. Sí, venga, va, anem a ficar-nos serios que nos queden dos preguntes i pobra gent. Però dilo en tu idioma. Let's go to put us serious, okay? Quina és la idea de l'espectacle, en general? Pues collons, guanyar diners. Exactament. Què et penses, que viuen de l'aire o què? Però estem més o menys com vosaltres. Res i menys, no? Ui, que farà riure. D'aquí sortirà avui en agujetes a la panxa, ja veràs tu. Mare de Déu, que barbaritat avui. És un bon dia avui, és un bon dia. Ui. Mare, no parem. Però va, ara en sèrio. La idea en general de l'espectacle, quina és? Bueno, donar a conèixer l'obra, a part de donar a conèixer l'obra, no? Doncs clar, aquesta obra com a idea va partir de la meva por de tornar al meu país, vull dir, perquè jo mateixa vaig fugir d'un intent de segrest a Caracas. Doncs, de fet, vaig fer com un exercici de la imaginació, que és què passaria si jo tornés a Caracas i em tornessin a segrestar. I doncs això sí se cai. I faig aquest exercici i jo crec que l'avantatge que vam tenir és que ens vam donar la possibilitat de treballar en mons virtuals, en un entorn virtual, perquè nosaltres recreem a l'espectacle, no és el que veureu a l'escena, sí que veureu alguna cosa al documental, però nosaltres a l'espectacle vam recrear les ulleres de realitat virtual en gran. I doncs clar, el públic estava envoltat... el públic estigui integrat a l'entorn virtual, clar. Doncs el públic estava envoltat per aquestes 3 pantalles, 4 projectors gegants, i tu podies veure l'aeroport de Venezuela ja, Maiquetía, en gran. Les pantalles són descomunals. Són descomunals, sí, era bastant impressionant en aquest sentit, no? I a més, quan entres dins el món del videojoc, veus un videojoc, estàs dins un videojoc tal qual. O sigui, veus la Torre del Mag, tenim un moment... interactuem amb la pantalla. Amb la pantalla tot el temps, sí. Ostres! Al món real, de fet, ells tenien moments que havien de tocar com si estigués amb les ulleres, has de tocar les pantalles i, bueno, press start, canviar l'idioma català. Exacte. Ho fèiem, era molt divertit pel públic, però després, clar, tenies aquests moments que no t'ho esperaves, de drama o de comèdia, perquè de fet teníem una sort com de combat amb un drac, que sortia ja el rei drac, i era un combat de cartes. Sí. Que feien a escena de cartes. Estic parlant com Yu-Gi-Oh, Magic, això, Jugava i era un joc de cartes del període Edo. Que era amb el Tengu, criatures mitològiques japoneses. I clar, el públic mai s'esperava que l'espectacle acabés així, no? Cada cop et sortia un mag allà que se'ns menjava i coses. Un drac gegant, saps? No, però està guapo això, en veritat. Molt guai, la veritat que té molt pinta. Sí ens van dir que era una cosa molt diferent, que mai havíem vist al teatre, i és una cosa que no es fa al teatre. No, de fet no. Es fan espectacles, es fan coses, visites en realitat virtual o realitat però no és teatre, Clar, i això sí era un espectacle teatral. Amb realitat virtual.
Sí, doncs aquesta va ser la idea, com que teníem aquesta possibilitat, inicialment jo vaig escriure un món fantàstic, però quan em van donar la possibilitat de fer servir les pantalles, vaig pensar, doncs, un món fantàstic en un videojoc, és perfecte, perquè ho podem jugar més. Molt bona innovació, la veritat que incluir això al teatre és una innovació fantàstica, la veritat que sí. I per últim, bueno, ens queda l'última pregunta, José María, endavant. Mira, José María, que et toca. Vinga, ja ho tiro jo, si no, tranquil. On podem trobar info de la companyia Salamandra a les xarxes socials? Val, perfecte, ens podeu seguir, si voleu, a @cia, de companyia CIA, la Salamandra. CIA, l'abreviatura de companyia, CIA. CIA. La tenda de roba esta. Com la tenda de roba. Tenda de roba CIA, la Salamandra. Com la CIA. CIA, la Salamandra, en Instagram, en X, Twitter, que ara es diu X. Sí. Ara es diu X? Ara es diu X. Com el teu ex, així, tal qual. I els antics com jo, teniu Facebook? Pregunto. Tenim Facebook també, sí, a la Salamandra, sí. Bueno, ja, tenim també, Facebook. I, si voleu tenir la informació ja sencera de tot, és sialasalamandra.com. Ah, vale. Pensava que anava a dir, si voleu la informació completa, mos agarreu aquí una setmana. Ens contracteu aquí i ens quedem aquí. Ah, sí, ara li passarem a l'Ajuntament. Passarem el preu a l'Ajuntament. Al nostre web tenim informació... que al nostre web tenim informació dels propers bolos o representacions, activitats, perquè tenim dos clubs de lectura de gènere fantàstic a Barcelona, un és de Lovecraft, a la llibreria Gigamesh, HP Lovecraft, i l'altre és de la Úrsula K. Le Guin, que de fet aquí s'està fent una exposició de dones escriptores de fantasia i ciència-ficció a la biblioteca d'aquí de la Sénia, i que recomanem molt, i que està la Úrsula K. Le Guin, que portem aquest club allà a Barcelona, a la llibreria L'Insòlita. Pues molt bé. Ja sabeu, aquells que ens esteu escoltant, busqueu tant a Facebook, Twitter i Instagram o pàgina web, CIA La Salamandra. I he de dir una última cosa. Sí, home, endavant. Només que, tot i que la llibreria Gigamesh és a Barcelona, sempre es grava les sessions del club, i de fet la propera és el 4 d'abril, tindrem com a convidat el dibuixant de còmic Albert Montes, i es pot veure per YouTube. Si busqueu Club Lovecraft, Gigamesh, es pot veure el 4 d'abril a les 7 de la tarda, i es pot veure en qualsevol moment, però a partir del 4 d'abril. Es pot veure en streaming en directe, però després se queda pujat allò, repujat, se queda. Vull dir que si esteu interessats, si us agrada Lovecraft, us convido a veure això el 4 d'abril, és un dels clubs de lectura de la companyia. Interessant, doncs vinga. Ja jo no voldria que marxéssim d'aquí sense donar les gràcies al Carles i a l'Emili per haver-nos convidat i per haver-nos obert les portes de la Casa de l'Artista en Terres de Cruïlla. Gràcies a això estarem aquí, la Loredana, 2 setmanes creant, escrivint... El proper espectacle. Exacte, el proper espectacle. La Casa de l'Artista també és com un altre món, entra allí i és todo paz i tranquil·litat. No és com la ràdio, No és com aquí, que això és un cachondeo i això és una... Però bueno, que... Però és desconnexió també, és desconnexió. Si pensant per escriure i això, mos pots veure en algun, jo què sé, doncs mira, en aquell el farem del monstro de la galleta. El Robocop. Si mos vols ficar algun joc... Mos pots ficar que no te cobrarem drets d'autor, nosaltres col·laborem en l'obra. Això sí, col·laborem. Doncs bueno, hasta aquí l'entrevista, ens farem la foto oficial amb els invitats avui, que avui ens han visitat el Xap i la Loredana i Xap des de CIA Salamandra, es va quedar a la companyia el 2011, tenen un bon palmarès, a part podeu descobrir tot el que fan i tot el que tenen d'aquí, del dia d'avui fins endavant, que tenen moltes cosetes, a quin teatre estaran actuant, entre altres coses, podeu descobrir-los més, tant a Instagram com a Twitter, com a Facebook, i sobretot la seva pàgina web, que és sialasalamandra.com. Allí trobareu tota la informació d'esta companyia que ens ha visitat avui, i com no, nosaltres també volem donar les gràcies a Carles, a l'Emili, tant a la Casa de l'Artista, que sempre ens han portat aquí artistes, i anem donant el conèixer, no? I anem portant veus diferents, i no portem sempre a la mateixa gent del poble, sinó que anem portant a diferents artistes i intentant aportar una àmplia gamma, un abanico de diferents personalitats i diferents aficions i oficis, no? En aquest cas, vosaltres vos dediqueu al teatre, hem portat, com hem dit abans, des de nosaltres cantants, escriptors, entre altres coses. Així que moltes gràcies, Loredana i Xap, per haver vingut. Ja sabeu que està a la vostra casa, quan vulgueu, aquí veniu i aquí vindreu i aquí estareu comodíssims. Moltíssimes gràcies. Bueno, anem a fer-nos la foto oficial i continuem amb el programa, no bon aneu. Fica musiqueta, home, que estem a la ràdio. Fiquem musiqueta.